Jo crec que podríem definir com que hi ha dos genisos, no, com a persona. Un seria el de quan està a les carreres i l'altre seria quan fora del món de les carreres, amb els amics. Soc una mica més sociable, molt més alegre. Amb les carreres, diguéssim, soc molt més seriós, estic molt pel treball i a vegades ma mare, per exemple, em diu que soc molt tancat quan estic als caps de setmana de carreres. Ho estem preparant fort, a veure, sobretot el que és cardio, cada cap de setmana surto amb bici moltíssim. Entre la setmana estem al gimnàs, entrenant cada dia, pràcticament. I res, estem pujant al màxim, fent els testos de pretemporada, que de moment està anant molt bé. Jo crec que el circuit potser que més m'agrada ara mateix és Hongria. I el que menys Manicur, potser. Hongria seria perquè l'any passat és on vaig obtenir la pole, dos voltes ràpides i dos victòries. I va anar tan bé que... I el circuit també m'encanta, o sigui, suposo, deu ser per això. A mi un pilot que m'agrada moltíssim és Fernando Alonso. El veig molt competitiu, és un pilot que sempre està donant el màxim, sempre vol guanyar, sempre està allà i m'encanta la seva actitud que sé sempre, sobretot dins dels circuits. A vegades de fora, sobretot anys enrere, és una mica complicat amb el caràcter, però jo crec que ara també ho ha anat solucionant bastant. Per tots els pilots que estan començant o per als que ja fa anys que estem aquí, està molt bé veure que un pilot que ha estat al mateix programa que tu ha pogut arribar-hi fins allà. Doncs està molt bé, això et demostra que també res és impossible, un pilot català ha pogut arribar allà, per què no un altre? I jo també crec que tot això, el fet que el Jaume hagi arribat, també estimula que tots els nois petits que comencen que vagin amb més ganes. A mi m'agradaria que el campió d'aquest any fos Fernando Alonso.